Nosaltres entenem que dins dels pressupostos els més antisocials de la història i els més cars de la història, perquè s'emporten per endavant la convivència de Catalunya, no hauria d'estar ni de constar una partida pressupostària de 5.075.000 euros dels impostos dels catalans per fer un procés de consultes que és il·legal, y que es anticonstitucional. La decisión de la democracia en el Congreso de los Diputados. Si después del debate parlamentario el señor Mas no acepta el resultado del Congreso de los Diputados, el señor Mas y el señor Junqueras estarán situados fuera de la legalidad democrática en España.